Molt bona tarda. Els Mossos d'Esquadra investiguen les causes de l'incendi mortal d'aquesta nit al carrer Granada. A l'interior s'ha trobat un cos sense vida, encara sense identificar. Finalitzades les tasques d'extinció i ventilació, s'ha fet l'acompanyament als 33 veïns evacuats als seus habitatges. Els bombers han rebut l'avís passat un quart de dues de la matinada. L'incendi que afectava l'àtic d'un edifici de planta baixa i quatre pisos d'alçada estava completament desenvolupat. Segons els veïns, s'han escoltat diverses explosions que han deixat caure restes al carrer. Fins a 8 dotacions de bombers han treballat aquesta nit en l'extinció d'aquest incendi a banda d'un vehicle amb efectius del grup operatiu de suport i 7 ambulàncies i personal sanitari del sistema d'emergències mèdiques. Com a mesura preventiva, s'han evacuat els veïns de l'edifici. També s'ha evacuat un veí que havia quedat confinat a un dels pisos de la segona planta i s'han revisat i ventilat tots els pisos de l'immoble, així com també els pisos dels edificis al costat, per descartar afectació del fum. El cos de bombers també ha descartat qualsevol afectació estructural de l'immoble. Per això, un cop acabades les tasques d'extinció i ventilació, s'ha acompanyat els 33 veïns evacuats fins als seus habitatges. Estábamos durmiendo, se escuchó unas fuertes explosiones, no ha llegado a afectar, bueno, y de hecho hemos presenciado las tuberías de gas, de esto, de tal, y bueno, no hay daños aparentes ninguno, ¿no? Que solamente ocurrió, al parecer, en su casa. El foc ha fet que diversos elements exteriors del pis tinguessin perill de caure a la via pública, motiu pel qual s'ha fet també el sanejament. Mossos d'Esquadra s'ha fet càrrec de les tasques judicials per procedir a la investigació de les causes de l'incendi. I tot i que a hores d'ara els Mossos d'Esquadra no han confirmat la identitat de la víctima, alguns mitjans com 3cat o RAC1 han recollit la informació de la periodista de successos Tura Soler, qui apunta que la persona morta a l'incendi podria ser la darrera persona que va veure viu el desaparegut de Vic, Joan Pere Madorell, al cap del qual va aparèixer a Can Ruti. Qui també s'ha pronunciat sobre la víctima és l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, qui, sense revelar-ne la identitat, ha titllat la persona que vivia al pis de delinqüent. Assegura que tenia atemoritzar els veïns i amenaçava amb cremar la finca. Una informació que coincideix amb els testimonis de l'incendi d'aquesta nit. I la síndica de greuges de Catalunya, Esther Jiménez Salinas, denuncia que el govern badaloní hauria d'haver tingut una alternativa habitacional pels usuaris de Can Bufi Vell abans de tancar l'alberg. Ho ha dit després de reunir-se aquest matí amb el defensor de la ciutadania de Badalona i posteriorment amb els mateixos afectats. La síndica assenyala que s'estan vulnerant els principis legals i ja ha demanat explicacions al consistori. La petició espera conèixer els motius del tancament de Can Bufi Vell, les seves intencions d'oferir una alternativa i el suport que s'està oferint als usuaris que s'han quedat al carrer. Un cop rebi la resposta, que hauria de ser com a tard en el pròxim mes, emetrà una resolució. Qualsevol institució pública en aquest sentit que està prestant un servei determinat, i poso l'exemple d'una escola, si es tanca, tu has de tenir assegurat que aquells alumnes puguin estar en una altra escola. Per tant, en aquest cas, l'alberg que estava i que feia 3 o 4 anys i que per tant complia un servei i estava complint unes funcions, si es decideix tancar-ho, el que s'ha de buscar és una solució per a les persones que estan allà. I l'Ajuntament de Badalona considera que la fórmula de Can Bufi Vell ha funcionat durant un temps com a alternativa habitacional, però que ara necessita una reformulació. És per això que la regidora Rosa del Amo assegura que el govern treballa en una nova proposta per a estances a curt termini que podria estar en marxa el 2025. Aquest nou espai, explica, no estaria destinat només a persones sense sostre, sinó que també s'utilitzaria per a emergències com la de famílies afectades per un esfondrament. Creiem que és una fórmula que durant un temps estava bé i havia de funcionar, però ara mateix estem treballant en d'altres fórmules. Fa uns dies vaig llegir a la premsa, no?, que fins i tot Barcelona havia limitat les situacions d'emergències, les solucions habitacionals d'emergències, a un màxim de 6 mesos, no?, va posar aquest límit. Bé, nosaltres estem treballant en una proposta que podria anar en aquesta línia, però insisteixo, és una proposta i quan la presentem, doncs ja es donaran tots els detalls. I per la seva banda, la plataforma Badalona Acull posa en dubte que els usuaris que dormen al carrer estiguin rebent el suport dels serveis socials de l'Ajuntament i diu que els que ho fan és a nivell personal. Des de la plataforma exigeixen que es torni a obrir Can Bufi Vell de forma immediata i desconfien de les promeses de l'executiu sobre les futures alternatives habitacionals.
El que sí que realment ens transmeten les persones afectades és que els seus referents de sense llar que tenien abans realment com a nivell molt personal els hi fan costat i estan amb ells, però l'atenció que necessiten no s'està rebent. Al contrari, és a través de la voluntariat doncs, que s'està cobrint tota una sèrie de situacions que són absolutament imprescindibles. I canviem de qüestió. La plataforma No esteu soles ha denunciat 4 persones de l'empresa de seguretat del centre comercial Màgic per agressions físiques, amenaces i retenció il·legal. La plataforma afirma que un dels seus membres, Borja Latorre, del Sindicat d'Estudiants de Catalunya, va ser agredit i retingut durant 15 minuts durant la protesta que l'entitat va realitzar dissabte al centre comercial per reclamar la instal·lació d'un punt lila. L'entitat lamenta l'actuació del personal de seguretat i posa en dubte que els treballadors del centre comercial hagin rebut formació en perspectiva de gènere. Consideren que el punt de suport de la Bacus no pot ser considerat el punt lila de les instal·lacions, ja que no és cèntric ni està prou senyalitzat. És per això que reclamen formació adequada per tot el personal del Màgic i la instal·lació d'un punt lila amb professionals expertes en actuar davant possibles agressions. El Màgic s'ha defensat de les acusacions, afirmant que dues de les persones de seguretat que van actuar dissabte no pertanyen a l'empresa del centre comercial, sinó que són contractats directament per les botigues. Un any després de donar-se a conèixer diferents casos d'agressions sexuals al Màgic, la plataforma denuncia que no s'ha avançat en res. Si el Màgic, todo él, es un punto lila, ¿dónde estaban el sábado cuando nos agredieron, cuando fuimos atacadas, cuando detuvieron ilegalmente al compañero Borja Latorre? ¿Dónde estaban? ¿Qué formación han recibido? Yo creo que la formación que han recibido dista mucho de una formación en perspectiva de género, porque atacaron a mujeres, atacaron al compañero cuando vieron que hubiera sido un escándalo mayúsculo pegarnos a nosotras. I més temes. Demà dimecres finalitza el contracte de vigilància privada dels principals edificis municipals que tornaran a ser controlats per la Guàrdia Urbana temporalment. L'Ajuntament ha anunciat que està en procés de licitació un nou servei que preveu vigilància a les 24 hores en alguns dels principals edificis municipals, així com l'ús de sistemes de radioscòpia i detecció de metalls. Segons el consistori, el contracte previst hauria d'entrar en vigor durant l'estiu i tindrà un cost de 600.000 euros anuals. El nou sistema de vigilància, sense data concreta d'inici, afectarà edificis com la Casa de la Vila, el Viver i el Banc Central. També es preveu implementar control d'accés als serveis bàsics d'assistències socials de la Salut, Llefià i Sant Roc. Des de l'oposició, els socialistes retreuen al govern no haver estat capaços de licitar temps a aquest nou contracte de vigilància. I canviem de qüestió i parlem ara de la neteja de les platges de Badalona, que comptarà aquest any amb un nou element. Es tracta d'un dron aquàtic que treballa per retirar els sòlids flotants, sobretot després d'episodis de fortes pluges, quan més s'accentua la seva presència. Aquesta és una de les novetats de la temporada de bany d'enguany, que començarà aquest dissabte, dia 1 de juny. El govern local ja va fer una prova amb aquesta petita embarcació al setembre. Ara s'ha incorporat el contracte de neteja de les platges amb una partida específica. La finalitat del dron és recollir els residus sòlids que es troben a la vora del mar a la zona dels banyistes delimitada per les boies de 200 metres. Servirà així de complement de les tasques de neteja d'una embarcació de majors dimensions, coneguda com a pelicà, que no es pot apropar a aquesta àrea. Mentre que el dron s'utilitzarà en casos puntuals, el pelicà treballarà cada dia entre les 10 del matí i les 6 de la tarda. L'any passat es va fer una prova pilot amb un dron, dies concrets, i aquest any doncs, hem fet en el contracte, doncs, hem dotat una sèrie d'intervencions per episodis que veiem que els sòlids doncs, afecten greument. No? La regidora ha tornat a lamentar els obstacles desencadenats per la pèrdua de sorra a les platges a l'hora de garantir tots els serveis bàsics. Els desnivells d'1,5 metres, sumats a les restriccions per sequera, faran que aquesta temporada les
dutxes no estiguin operatives. EGE assegura, però, que treballen per instal·lar rentapeus. A banda, l'executiu municipal insisteix a reclamar al Ministeri per la transició ecològica l'aportació de sorra al litoral badaloní. Mentre el govern espanyol no cedeix davant d'aquesta demanda, a mitjans de juny retirarà les restes d'antigues edificacions de la platja del Cristall, tal com va fer recentment a la del pont d'en Botifarreta. A més, Badalona tornarà a tenir platja per a gossos aquest any. S'ubicarà com en les temporades anteriors a la platja dels Patins de Vela. Per primera vegada, el govern ha fet una contractació específica per a aquesta platja. Es delega així la seva gestió a una empresa durant un període de 2 anys prorrogables. Enguany, la platja per gossos estarà delimitada per tanques de fusta i tindrà una paperera amb dispensador de bosses. La previsió és que entri en funcionament a partir de la segona quinzena de juny i fins al 15 de setembre. I avui també els expliquem que Badalona estudiarà com multar les males olors. Ho farà aprofitant un model d'ordenança reguladora de pudors que ha redactat la Diputació de Barcelona i que el consistori vol incorporar a la normativa municipal. L'ordenança permetria sancionar principalment empreses que emetin males olors i que generin molèsties als veïns. Podria aplicar-se, segons el govern, a la companyia Teneco, dedicada a la producció de frens i que ja ha estat denunciada per la plataforma Airenet. Segons publicava aquest diumenge El Periódico, el model redactat per la Diputació vol ser un instrument tècnic en matèria de control i inspecció de la denominada contaminació odorífera. A partir d'aquest text, l'executiu badaloní vol crear una comissió amb la participació de tots els grups municipals de l'Ajuntament per concretar els criteris sancionadors. Això seria una eina important, perquè ara per ara, a part de l'alerta dels veïns i que la Guàrdia Urbana pugui anar allà a aixecar acta, tampoc es pot fer gran cosa, perquè no hi ha ni com mesurar-ho, ni valors de referència, ni sancionament, ni res en aquest sentit. I aquest dilluns s'han revelat els finalistes del 25è concurs de música de Badalona. Aquests són Sleep Bad, Pinya Colada i Nopsi en la categoria de millor banda del concurs, Joshua Duncan, Maria Lista i Nueva Inquisición en la de millor banda de Badalona i Les Buc, Incendi i Capità Pilgrim en la de millor banda en català. Els 9 finalistes s'han donat a conèixer en un acte a l'Escola de Música Moderna de Badalona. Aquest any el concurs compta amb una novetat. S'han creat més actes musicals de cara a la final. En comptes d'una, hi haurà 2 finals que se celebraran el 6 de juliol a l'Escorxador i el 20 d'octubre a la sala Estraperlo i que comptaran amb bandes interessants i molta festa. El concurs busca grups i solistes del territori català que actualment no tinguin cap contracte discogràfic en vigor. Un jurat professional i divers ha estat l'encarregat d'escollir entre les cançons originals que s'han presentat. Una miqueta decepcionant perquè sempre podem fer molt més si tinguéssim recolzament de diferents organismes o associacions o inversors privats, vull dir. Però com a Rotjana estem molt contents d'aquest projecte i és el 25è aniversari, però segur que hi ha un 30, un 35è i de més. I l'arribada del nou fitxatge Kay Van Der Wurst és un dels objectius que la penya tenia ja fa mesos. L'aposta és de present i de futur, perquè ja ha demostrat a la CB que pot oferir moltes coses. L'holandès, que compartirà vestidor amb el seu compatriota i company de la selecció, Yannick Krak, arriba sent un jugador que també pot jugar a la posició de 2. La situació econòmica del Joventut obliga a fer moviments de jugadors de nivell, però més barats, tot i que això pugui comportar un cert risc. Ara mateix tothom està pendent del futur d'Andrés Feliz per veure com queda la posició de base. El que segur és que si el dominicà marxés de la penya, no es jugaria només amb la parella Vives i Van der Wurst en la direcció. El nou base de verd i negre signa per les pròximes 3 temporades, com a clara mostra de confiança que estem vell. D'altra banda, des de Lugo, parlant d'un suposat interès de la penya per Juan Fernández, jove argentí de 21 anys, que ha jugat al Breogán aquesta temporada i que és cupo. Una de les virtuts que té Van der Wurst és la seva capacitat de repartir joc, com ho demostra el fet que aquest curs ha donat 12 assistències contra el Breogán o 11 contra el Barça. I en futbol, el porter del Badalona, Carlos Cravioto, està sent un dels jugadors determinants del conjunt de Gerard Albadalejo durant aquest tram final de temporada. Amb 41 anys, Cravioto demostra cada partit que encara té futbol per estona. L'efectivitat de cara a porteria, la solidesa defensiva de l'equip i la seguretat del porter Carlos Cravioto
van ser tres de les claus principals per superar la primera eliminatòria de play-off contra el Vilassar. El veterà arquer escapulat ha dut a terme una campanya excel·lent i, a més, igual que l'equip, ha anat creixent cada jornada per arribar a un final de temporada amb un gran estat de forma. L'eliminatòria de Cravioto contra el Vilassar, però també moltes de les seves intervencions en els partits de Lliga, han deixat molt clar que encara li queda molta corda per continuar a un gran nivell. A més, Cravioto, tot i passar de ronda, no va quedar del tot satisfet després del darrer enfrontament de play-off. Marxem una sensació dolenta, no diria tampoc excessivament dolenta, però no és bona, perquè així afrontar un play-off ara amb aquesta mentalitat, intentarem borrar-ho quan abans possible, no? Perquè aquest partit no es pot fer més. El conjunt escapulat tornarà demà a la feina de cara a començar a preparar el partit de diumenge contra l'Hospitalet. I amb aquesta notícia sobre Carlos Cravioto acabem avui. Gràcies un dia més per la seva atenció. Que vagi molt bé. Bona tarda.